bona tarda, què tal, com esteu? Aprofito per saludar-vos, sóc el Xavi. Jo vaig tenir el primer contacte sobre la realitat de Mauritània i vaig ser assessorat perfectament abans de viatjar, evidentment, a Barcelona amb el Jope Fernández, que dirigeix la ONG Un Lápiz, Un Dibujo, el projecte Colibrí, que gestiona un orfenat a Nuevo Virú. L'orfenat el dirigeix la Xitu Diallo, que també vam estar en contacte abans d'aterrar, que a més va ser la persona que em va produir sobre el terreny perfectament tot el que necessitava. A més, jo a la Nat és on em vaig quedar hospedat durant els 12-13 dies que va durar el rodatge. La planificació del rodatge del tren, pues, igual que tota la pel·lícula, no havia cap tipus de planificació. Jo tenia que arribar a Mauritània i amb la Xetú pues, només arribàvem a l'estació. Vam averiguar més o menys a quina hora passava el tren l'endemà, sí que venia, i ja vam parlar i convèncer pues, el cap de l'estació i el cap militar que controla l'estació de Nuevo Virú. Hi ha controls militars per arreu a Mauritània. Aleshores tenia via lliure per pujar al tren i a més amb un contacte dintre el tren per si tenia que canviar de vagó, que era el previst. Sí que vaig tenir alguns problemes, bueno, alguns problemes serios de cara al rodatge a Mauritània, no en el tren, perquè un cop pujat al tren ja no hi ha qui ho pari, ja travesses el desert i no hi ha cap problema. I a les dues estacions, com he comentat, Nuevo Virú estava pactat i Esguarat també estava pactat, sobretot perquè el tren mesura 3,5 km i tal com em va passar a mi, arribant a Esguarat, que sí que és al nord, a ple desert, 50 graus, el tren et pot deixar doncs, a 2 km perfectament o 3 km perfectament del poble i l'estació, no? Pues és important tenir un contacte allà. Els problemes serios amb la policia van ser a la ciutat, o a Vidú, sobretot quan vaig anar una tarda a gravar el port principal dels Cayucos, pues allà vam tenir problemes, va venir un control militar, ens va portar a una comissaria, d'allà va venir no sé qui, ens van portar a una altra, ens van tancar un calabós mitja hora i em van borrar pues, tot el que havia gravat del port de Cayucos. Després d'aquest incident, l'endemà, quan vaig sortir a Nuevo Virú per rodar, pues, de seguida va venir un cotxe i amb policia secreta i van suggerir que em quedés a l'ONG i que deixés d'estar el tema. Així ho vaig fer. Per això que aquesta pel·li pues, pràcticament està muntada el 90% del material que vaig poder gravar, perquè eren gravacions de 2-3 hores com a molt, per evitar incidents d'aquest tipus, pues, sí, és bastant problemàtic.